En aquest vídeo d'avui apretarem a fer el primer punt de ball de bot, que és el punt més bàsic i més fonamental que heu d'aprendre per poder fer tots els altres punts, d'acord? Llavors és molt important que encara que perdeu temps, el practiqueu i el practiqueu fins que pot sortir d'una manera natural, d'acord? Començam. El primer punt se comença, al igual que tots els altres punts de bolero, amb el peu dret, d'acord? I el farem d'aquesta manera, fem una cossa, cossa, potada, potada, cossa, cossa, potada, potada, sí? I el ritme és aquest. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Faré de costat perquè veieu com queda, sí? 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Molt bé, ara practicareu això totes les vegades que faci falta, fins que sentigueu que vos sentiu segur, i a continuació hi afegim els braços. Els braços són braç esquerre estirat, el contrari del peu on s'ha de començar, i braç dret endavant, sí? Ni massa estirats ni massa engarrotats, que estiguin naturals, sí? Còmodes. Encara que al principi vos piqui un poquet aquí, ja veureu com el cos s'hi acostumarà, sí? I començam. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. No tirant? Sí? 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Vosaltres sempre ho heu de fer cap a la mateixa direcció, sí? Jo només m'he girat perquè vegeu de cada angle com queda. És molt important que estireu l'esquena perquè això vos ajudarà a que els braços també, d'una manera natural, se posin forts i vagin sempre el més estirats possibles, d'acord? Llavors ara anem a veure com queda això amb música, d'acord? Vos anima que descarregueu música d'internet, com vos deia, en aquest cas és el Bolero de l'Amor, de música nostra, i el practiqueu totes les vegades que sigui necessari fins que tot això vos surti en tota la naturalitat del món. D'acord? Vinga, endavant, començam.